En aquesta reunió, el petit comerç de Menorca ha decidit plantar cara als gegants del comerç online i ha posat les bases del que serà l'Amazon menorquí. Una tienda virtual de muchas tiendas pequeñas para que el cliente, nuestros clientes, los menorquines, con un solo clic puedan tener acceso a distintos productos que hoy en día están a las tiendas físicas, pero que también los tenemos que poner en las tiendas virtuales. De les 400 botigues associades a Escome, el 10% ofereix també la possibilitat de comprar des de casa, però els empresaris estan disposats a fer una passa més. Constituir una societat limitada amb la màxima participació possible del comerç local és la primera passa. Tenemos que definir los estatutos, tenemos que definir la logística, plazo de entrega, tenemos que definir qué perfil de asociado queremos. I finalment obrir un portal on els clients que mantenen el compromís amb el comerç de proximitat puguin gaudir també dels avantatges de la compra online, que són conèixer i comparar l'oferta de tota l'illa d'un producte concret des de l'immediatesa d'un clic i rebre la compra a casa en 24 hores.